l'any 2003 anàvem desfilant en la manifestació del 25 d'abril pel carrer de València, pels carrers de València, i en un moment, recordo perfectament, davant al costat del Corte Inglés vam entrar en un bar, feia calor, a prendre alguna cosa. Conforme entraven nosaltres, la meva companya i jo, entraven al costat uns estudiants que en aquell moment plegaven una pancarta que deia Estudiants per la Llengua. Eren estudiants de Filologia Catalana. Quan anaren a la barra van demanar, i un va dir, un tallat, i llavors el cambrer li va dir, un cortado, i ell va dir, sí, corto de cafè, immediatament. No? Doncs això és el que ha anomenat així la sorpresa. Això sembla una cosa molt, molt banal, i segurament és una cosa molt banal, però això ens va fer pensar. Ens va fer pensar perquè, a veure, la plataforma Estudiants per la Llengua, a banda del component ideològic d'estar a favor de la llengua, són estudiants de Filologia Catalana que, entre altres coses, el seu futur depèn molt de la salut de la llengua, no? Perquè si en un món en què el català no tingués cap salut ni fos necessari ensenyar-lo en el sistema educatiu, ells no tindrien feina, bàsicament, no? I tot i això havien canviat de llengua. Bé, la revelació va ser, en aquell moment jo vaig pensar, aquests estudiants no tenen menys ni més consciència lingüística que jo. Hi ha un límit. Consciència lingüística en el sentit de saber de què va això, saber què és una llengua que està en perill, saber com afecten les relacions de dominació, etc. Ells tot això ho saben. I tanmateix canvien de llengua en una cosa tan simple com demanar una consumició en el bar. Al costat n'hi havia uns altres que havien demanat el mateix i no havien canviat de llengua. Per tant, no és que fos estrictament necessari. Això, diguem que va fer com un clic i ens va fer plantejar-nos les coses d'una altra manera. Bàsicament vam pensar què és el que nosaltres podríem aportar des de les coses que sabem fer, què és el que podríem aportar per a canviar això, perquè és evident que no és un tema, se'ns va fer evident en aquell moment que no era un tema només de consciència, perquè si fos només un tema de consciència, aquells xics ja tenien la consciència lingüística. No? I diguem que l'enfocament tradicional havia estat aquest, el que cal és que la gent prenga consciència lingüística. No? El País Valencià és un país ple de valencianoparlants, molts dels quals no tenen consciència lingüística en el sentit de no saben la importància que té mantenir la llengua, etc. I aquesta era la visió més tradicional. I en aquell moment, diguem, com una caiguda del cavall de Sant Pau, vam veure que amb la consciència no n'hi havia prou. Llavors, amb això vam dissenyar un primer taller que el vam fer al Servei de Política Lingüística de la Universitat, incorporant les coses que nosaltres havíem fet, no? de la psicologia clínica, de la psicologia de l'esport, de tots els terrenys en què teníem alguna competència. Vam continuar fent tallers, en 2005 vam crear una associació amb gent de Sabadell, bàsicament, que és Tallers per la Llengua, que vam continuar fent tallers de diverses duracions i per tot arreu, diguem, ja dic que seria breu, eh? Fins al 2010 havíem fet més de 250 edicions en territori catalanoparlant. Per allà l'any 2008 o 2009 vam fer una adaptació a l'Euskar i vam començar a impartir també tallers a Euskal Herria, que això encara es fa. Finalment, el 2010 vam fer un llibre que sortia de l'armari lingüístic que intentava resoldre un problema que havíem vist sempre, i és que és realment difícil donar receptes de com s'han de fer les coses. Les receptes estan molt bé, per exemple, les receptes de cuina estan molt bé, però estan molt bé perquè funcionen sempre. I si tu fas el que et diu la recepta, la cosa funciona i fa bon gust. És molt difícil trobar un equivalent de la conducta humana, és molt difícil donar receptes que funcionen a tothom i en totes les circumstàncies. I ja ens havien demanat d'escriure-ho més vegades, però no havíem trobat la manera i finalment trobarem la manera. He de dir que va ser una idea d'Alfred Bosch, en aquell moment era director del Centre d'Estudis de Cultura Contemporània de Barcelona, una cosa així. I parlant amb ell va dir, bé, si no podem fer receptes, doncs expliquem-ho en forma de personatges, i és això el que vam fer. El llibre recull una sèrie de personatges i la manera com s'enfronten, diguem, a la submissió lingüística, confiant que la gent,
quan llegeix què fan uns altres, té la capacitat suficient com per adaptar-se a les parts que li interessen i deixar les altres, no? Des de 2010, diguem, hem fet molt diversos formats, diguem, molt breus, més llargs, etc., molt específics. Hem fet tallers per a funcionaris que estan en atenció al públic, tallers per a empreses, tallers per a agències de viatges, en fi. I ara mateix estem en un projecte de traducció del llibre a l'anglès. El llibre s'ha traduït ja i s'ha adaptat a l'Euskar, i ara s'està traduint a l'anglès com a forma de fer de pont a totes les altres llengües minoritzades europees. El 56% de la població europea es declara bilingüe. Per tant, hi ha un gruix de gent que viu en una situació pareguda a la nostra, si voleu un parèntesi, la majoria pitjor que la nostra. La majoria de les llengües minoritzades en Europa tenen condicions, diguem, si voleu, objectives pitjors que les nostres. Això és la breu història, i el que em proposa és fer un resum o una destil·lació de les coses i les idees que al cap de tots aquests anys que hem explicat de maneres molt diverses i que em sembla que són les més centrals de totes. No serà una cosa exhaustiva, però suposo que n'hi haurà prou com perquè tinguem coses a dir i a discutir. La primera, d'alguna manera ja ho he dit, vam veure que era més que consciència. L'enfocament tradicional ens deia això, que la gent passava de la dimissió lingüística a la fidelitat lingüística quan adquiria consciència, no? D'acord, la fidelitat lingüística, si l'entenem com una adscripció emocional i ideològica, fins i tot si voleu, al català, això és correcte. La gent que està instal·lada en la dimissió lingüística, quan adquirís consciència de quina és la seva llengua i com quines necessitats té, etc., passa a una, diguem, una situació actitudinal que anomenem fidelitat lingüística. Ara, quin impacte tinga això sobre la conducta real? Això és una altra cosa. Llavors, hi ha un element que normalment es descuida quan es parla de tenir consciència, que és molt fàcil d'entendre si ho mostrem en una altra àrea de coses que últimament ha tingut molt de protagonisme, com és l'educació mediambiental, no? Ara, més o menys, tothom té consciència de la importància de reduir l'ús de bosses de plàstic, per exemple, per cas, no? Vol dir que fa 10 o 15 anys no sabíem que el plàstic era contaminant? No, sí que ho sabíem. Quina és la diferència? La diferència és que ara sabem o creiem, que és igual, que el que jo faig sí que pot tindre un impacte, que sí que és rellevant. Però sense aquest component, la consciència no fa cap traducció a conducta. És a dir, tenir consciència de la importància de generar menys plàstic per al medi ambient no se tradueix en una acció específica com és agafar la coixinereta per anar a pel pa o agafar el cabàs per anar a comprar, fins que jo estic convençut que això que jo faig sí que té un impacte significatiu sobre el medi ambient en aquest cas. I això és una cosa que típicament ha faltat en el tema lingüístic. És a dir, la gent era conscient que la seva era una llengua en situació desafavorida, etc., però no acaben de captar quina importància té parlar-li al cambrer en català o al taxista o al repartidor del butà, d'acord? Llavors, la nostra idea era que per saltar de la fidelitat a una conducta realment efectiva que faci present el català en els carrers dels pobles, les ciutats i en tots els llocs, el que calia no era només consciència, que equivale al voler fer-ho, sinó saber com fer-ho, que és el que vam anomenar recursos. És a dir, hi havia un pas més enllà de la fidelitat lingüística que és el que pot portar a una conducta lingüísticament assertiva. Diguem que la idea seria aquesta: quan tens algú que vol fer una cosa, el pas a fer aquesta cosa és una passarel·la que requereix uns determinats recursos. Els recursos no s'aprenen automàticament i no s'ensenyen regularment, entre altres coses perquè el català s'ensenya com si fos una llengua normal i no és una llengua normal. No
és una llengua normal, no és una llengua normalitzada, si voleu. És a dir, per exemple, si tu aprens anglès i te'n vas a algun país anglòfon, no necessites cap recurs per a parlar anglès. Perquè per mal que el parles, te contestaran en anglès, bàsicament perquè no saben parlar una altra llengua. Ens cal absolutament trencar aquest cercle viciós que és molt senzill d'explicar. Ens sentim incòmodes en català, per raons comprensibles. El fet de sentir-nos incòmodes ens fa que usem més l'espanyol, més sovint, en més situacions, etc. Per exemple, en situacions acadèmiques que alguns coneixem, no és estrany que algun professor diga, com que ja present el professor tal que ve de la Universitat de Valladolid, doncs farem l'acte en castellà. No? Que a banda de tractar el professor tal de la Universitat de Valladolid com si fos un discapacitat lingüístic, té la virtut de naturalitzar l'ús del castellà urbi et orbi per una persona que hi haja. No? Però clar, a usar més l'espanyol contribuïm a incrementar el grau de normalitat del català. I com més anormal és, més difícil és usar-lo, més incòmodes ens sentim usant-lo. No? Una regla bàsica del comportament humà, tothom vol ser especial però ningú vol ser raret. Llavors, quan una cosa queda definida com a rareta, és difícil que ho vulguem fer. Si queda definida com a especial, llavors sí, no? Però si és rareta, no. Per tant, ens cal trencar això perquè si no aquest cercle ens va asfixiant més i més a nosaltres mateixos. Hi ha un, en realitat més que un punt, és un gran bloc, el bloc dels prejudicis és molt important, però jo he intentat resumir al mínim, en realitat. Hi ha molts prejudicis que afecten l'ús del català en particular. Diria que els més importants estan recollits així, però la cosa més important que m'agradaria dir dels prejudicis és que els únics que importen són els nostres, no els dels altres. És a dir, sovint als tallers i cursos ha vingut gent molt preocupada pels prejudicis que nosaltres teníem respecte al català. És que pensen que és un dialecte, pensen que no el parlem en casa, pensen que no es pot dir de tot en català. Això no ens afecta gens. El que ens afecta és la part d'això que nosaltres ens creiem. Mireu, el tema dels prejudicis dona per a molt. Els prejudicis són unes entitats molt atractives i molt interessants. Perquè sobretot són autoconfirmants, és a dir, qui té un prejudici només troba evidència a favor i mai no troba evidència en contra. Més que fer una dissertació docta sobre això, voldria contar-vos un fet que vaig veure per televisió que crec que és la millor definició de prejudici que he trobat mai i n'he buscat unes quantes. És una cosa que va passar a la Vall d'Uixó, a la Plana Baixa, fa anys, i jo ho vaig veure en una televisió espanyola, no recordo quina, i es veu que hi havia hagut això que les televisions qualificaven de conflictes racials, o com diem, o ètnics, o una cosa així. Bé, algun tema amb collidors senegalesos o això, que hi havia hagut alguna mena de conflicte, de seguida van les televisions allí a traure-li punta, vull dir, a informar. I li pregunten a un home de la vall, que resulta que jo el coneixia, que estava allí fent-se una cervesa en un baret, i li pregunten, clar, tot aniria en espanyol, però jo no... Us ho conte com ho recorde. Li pregunten si, escolta, si a la vall hi ha racisme, vostè considera que hi ha racisme? I ell diu, ell, no, així la vall els negres s'estaten com a persones, no com a gitanos. Això és la millor definició de prejudici que se pot donar. És a dir, és un individu que nega tindre el prejudici fent una afirmació que demostra clarament que té el prejudici. Que el que està dient és que així els negres no els considerem inferiors com els gitanos, que sí que són evidentment inferiors. Bé, és així el prejudici. La part important d'això és que sovint tenim, en fi, el nucli d'això és que sovint tenim prejudicis que no sabem que els tenim o que neguem que els tenim. Fixeu-vos que quin és el típic comentari
quan una persona diu jo no sóc racista, que ve després. Però... ve després, però, i un comentari denigrant respecte a algun grup racial o ètnic, no? És també un bon exemple de com funciona el prejudici. Vull dir que segur que ningú d'ací pensa que hi ha coses que no es poden dir en català, segur que ningú d'ací pensa formalment que una persona que no ha nascut a Catalunya o als països catalans no pot entendre el català, però sovint ens comportem d'aquesta manera. Segur que ningú pensa que en català, que parlar en català pot ofendre, però jo he sentit molta gent parlar en català i quan l'altre li contesta en espanyol dirà i perdone. Jo això ho he sentit moltes vegades. Llavors, al millor a aquesta persona li pregunta si ell pensa que parlant en català ofèn i diu que no, però després demana perdó. I demanes perdó quan li xafes el peu a algú, no quan li has parlat en un idioma. Per tant, els prejudicis que ens limiten i que hem de combatre són els nostres, no els dels altres. Hem de furgar a veure quins prejudicis estem mantenint. El de l'educació i la cortesia és molt, molt habitual, ens l'hem trobat moltíssimes vegades. Simplement recordar que l'educació i la cortesia són bidireccionals, no? O sigui, de cortesia és obrir-li la porta a algú que va carregat, però si resulta que te toca a tu sempre obrir la porta tant quan vas tu carregat com quan va l'altre carregat, això no se li diu cortesia ni educació, no? I és això el que fem amb l'idioma, no té res a veure amb cortesia, té a veure realment amb el que ha dit Jordi, té a veure amb submissió pura i dura. Per tant, necessitem ampliar espais. Sobretot necessitem això, necessitem fer que es toquen, fer que els espais se solapen i que per tant puguem construir un espai lingüístic col·lectiu que és l'únic que té sentit, l'espai lingüístic personal no té cap sentit, és una cosa solipsista, no? Però diguem, nosaltres vam pensar que per arribar a això havíem de treballar com cada persona pot eixamplar les fronteres del seu espai lingüístic de tal manera que al fer-lo més ample puga tocar amb els altres, solapar-se i constituir-se en un espai social que és el que ha de ser. I estic acabant ja, eh? Una regla d'or és simplement el semàfor, veure el semàfor verd. És a dir, sempre que els altres, els interlocutors, no t'han dit explícitament que volen que els parles en un altre idioma, tu parles en català, senzillament això. És a dir, donar l'oportunitat a l'altre de dir explícitament allò que vol. No sobreinterpretar, no canviar quan veus que fa una cara rara o que et sembla que pot ser no ho ha entès o et sembla que pot ser no és d'ací, etc. Suposo que així també vos passarà. Si aneu a Barcelona, vos passa que vos parleu en castellà perquè no parleu amb sopes a la boca. Doncs això aquesta pèrdua de connexió interdialectal fins i tot és una aplicació d'aquesta norma de convergència mal entesa. És a dir, al final entenem que únicament podem parlar en català amb aquell que parla exactament com jo perquè és del meu poble, del costat de casa, etc. De nou dic, això no és una cosa conscient que ningú diu d'aquesta manera, és pitjor. És una espècie d'automatisme que se genera sense necessitat de participació de la consciència i de l'anàlisi crítica de la realitat. Fixeu-vos, ara sí que ho he pintat tot de verd sense respectar estrictament el codi semàfor, perquè en realitat en totes aquestes situacions que són un resum no molt refinat de moltes situacions que es poden donar, molts tipus d'interaccions, en totes aquestes no té cap dificultat parlar en català. Més que les pròpies, les que nosaltres mateixos posem. És aquí quan comença a haver alguna dificultat. També hem treballat coses per a no haver de canviar. O sigui, al principi dels tallers, diguem, el nostre objectiu estava molt en mostrar a la gent com podien no canviar, no parlar en espanyol mai, no abandonar el català mai. Clar, això se converteix en una cosa un poc perversa, no? Sabeu el... l'acudit ixe de tu lo que vols és que m'agarre el bou, no? És això que avui li diu a l'altre, imagina que vas pel carrer i apareix un bou per l'altra punta del carrer, tu què fas? Doncs me fiquen la primera porta que n'hi ha oberta, no, és que no n'hi ha cap d'oberta. Doncs, no sé, toque a una i m'obri, no, és que no hi ha ningú dins de casa. Doncs al primer balcó baixet que hi ha, puja i bote i m'enganxa, no, és que els balcons estan tots al segon, al final tu lo que vols és que m'agarre el bou, no? Doncs això, se convertia un poc en això, és a dir, la gent anava
proposant situacions que cada vegada eren més difícils, no? Diguem, teníem el paradigma del guàrdia civil a les 4 de la matinada, no? Que era una situació que en una certa quantitat de vegades ha aparegut. No, escolta, i si te para la guàrdia civil a les 4 del matí, damunt has begut un poc de més i no sé què, també li parles en català, no? Això. Bé, això ens va portar a fer una, diguem, una regla bàsica molt senzilla que jo he repetit moltes vegades, és quan a mi algú em demana que parli en castellà, el primer que faig és mirar si porta armes. Si porta armes, el que vulguis. Si me diu que li parli en castellà, li parli en castellà. Que me baixes pantalons, me baixes pantalons. Que li doni la cartera, li doni la cartera. Ara, si no porta armes, que és el cas de la majoria, és una altra cosa. Per què explica això? Perquè sovint aquestes coses apareixen com a una forma, una espècie d'excusa de mal pagador. És a dir, com no podem fer, com no ho podem fer en el 100% de les ocasions i en plena i total normalitat, llavors no val la pena fer cap esforç, no? Doncs sovint el 100% és enemic del progrés. La idea és, si ens concentrem simplement en la part verda, l'altra part és minoritària. O sigui, si ho penseu bé, les vegades que explícitament una persona us ha dit no entiendo el català o háblame en castellano o una cosa així, seran mínimes respecte a totes les altres vegades que tots hem canviat d'idioma sense una demanda explícita i específica. Per tant, la regla és simplement, mentre no ens ho demanen explícitament, i si voleu jo afegiria, i amb educació, perquè el de amb educació no és un plus, no? No és... Això també molta gent ho diu, és que si te ho demanem amb educació, i també vam desenvolupar un recurs per això, que ho he fet moltes vegades, seríeu tan amables de donar-me la vostra targeta de crèdit i el número personal? Ho he demanat amb molta educació i en canvi ningú m'ho donarà. El que demanen una cosa amb educació és requisit sine qua non per escoltar-la, no per obeir-la. No? Però en tot cas, si simplement ens concentrem així, diguem, incrementaríem el percentatge d'ús del català moltíssim sense necessitat d'entrar en situació de conflicte. Estic dient, efectivament, si quan ens diuen que no ens entenen o ens demanen un canvi, simplement canviarem de llengua. Simplement. Però a canvi, totes les altres vegades, no. És a dir, renunciem a les situacions, diguem, heroiques i en canvi, en les situacions quotidianes, fem un ús sistemàtic i constant del català. I per acabar, volgut replegar alguns trucs útils que intentaré explicar així un poc amb anècdotes que són d'on realment han eixit les coses. Una cosa realment important és evitar les explicacions, és a dir, no donar explicacions. Tu per què parles sempre en català? No? Aquesta pregunta us l'han fet alguna vegada, no? Però tu parles sempre en català? Tu per què parles sempre en català? No sé, tu dus ulleres, perquè tu ets coix i per què ets coix sempre? No? Una cosa així. Si donem explicacions, estem mostrant una clara debilitat. Si en algun moment cal donar explicacions, les úniques bones són les subjectives, les completament subjectives. Sí, per exemple, perquè vull, perquè m'agrada, perquè em sent còmode, perquè sí, fins i tot. Això és molt més potent que qualsevol altra explicació. Sovint ha vingut gent als tallers i això buscant una espècie de l'arma definitiva, no? L'argument sòlid i definitiu. I s'han quedat molt sorpresos que d'arguments sòlids i definitius no n'hi ha, és a dir, totes les raons històriques, polítiques, ideològiques, etc., són discutibles. Oscar Wilde té una frase molt bona, entre moltes altres, que és la raó és la substància més abundant del món. Tothom la té tota, tot el temps. Per tant, si tu dius que parles en català perquè ets català, tot això és plenament discutible. Si dius parla català perquè et dona la gana, això no és discutible. No te pot dir no, a tu no et dona la gana. O si dius és que em resulta més còmode, no, no et resulta més còmode. No pot ser. Per tant, les explicacions, si cal donar-ne alguna, plenament subjectives. Mantenir el silenci. Jo us explicaré com vaig aprendre aquest recurs molt senzill. Estava a Palma i estava passejant i hi havia una fira d'aquestes que venien pa, no? Pans artesans, etc. Jo després d'això anava a l'aeroport. Llavors vaig a la parada i li dic, això és pa de Daxa, no? Me'n podries posar mig i embolicat perquè me n'he d'anar a l'aeroport?
I la dona em diu, és que jo soy asturiana. I llavors jo em vaig quedar mirant-la, pensant si li explicava que jo tinc un cosí que practica el kung fu, o que tinc a casa un pot de fresquilla en almíbar, o no sé, no sabia què dir-li que fora equivalent a... Llavors, mentre jo esperava i pensava què és el que li diria, ella me va dir, medio pan y envuelto para el aeropuerto, ¿verdad? Ahora se lo pongo. Llavors ahí vaig comprendre que sovint el que passa és que estem massa pendents i som massa proactius i immediatament entrem o ve una discussió o ve una explicació, de vegades amb bona voluntat, no patis, que jo li ho explicaré i ho entendrà molt bé. I sovint no cal, el silenci és una arma molt potent. I si el mantens, això saben molt bé els entrevistadors i els policies que interroguen, sospitosos per a ells, ho sabem molt bé. Si calles, l'altre se veu obligat a omplir el silenci. I com és mentida que no ens entenguin? No ho digueu a ningú, però és fals. No, és mentida, ens entenen. Com és veritat que ens entenen, si tu calles, sovint l'altre ompli el silenci i s'acaba la dificultat. No? Després, un altre punt que... Pole position és un terme del meu amic, el professor Joan Melià, de la Universitat de les Illes Balears, que ho explica molt bé. Sovint entrem en un lloc i utilitzem expressions ambigües, com ara hola, no? Cosa que no denota com a res. No? I ell diu, és al revés, cal entrar en un lloc i dir bon dia, alt i clar. Perquè d'aquesta manera els altres catalanoparlants es manifesten, no? Com la xiqueta de l'exorcista aquella, recordo la Bíblia, manifesta, doncs ahir es manifesten. Si tu dius hola, continues mantenint l'ambigüetat, és molt probable que un altre apliqui la norma de convergència i se produïsca, s'expressi com a hispanòfon, quan potser no ho és, i llavors la dificultat torna a tu, si vols seguir parlant en català. Per tant, és molt millor fer una inversió directa i dir bon dia, d'entrada, això és el que ell diu pole position. I després de tornar al català, també ho contaré, un amic meu que és professor d'institut m'ho va explicar fa molts anys i he de reconèixer que quan m'ho explica me paregué mal i amb el temps m'ha anat pareguent molt bé la seva solució. Ell sempre havia fet, és de la Vall d'Uixó també, casualitat, però ell sempre havia fet les classes en català, professor d'educació física, i jo crec que farà ara uns 10 anys o això, em va començar a dir que en els últims 2 o 3 anys havia tingut algun xiquet a classe que el primer dia li havia demanat de parlar en castellà. I ell havia canviat al castellà. El xiquet diu, va parlar en castellà? No, sí, havia canviat al castellà. Al cap de 3 o 4 frases s'havia girat a un xiquet del poble i li havia dit, Toni, vols estar que té el boli? I havia seguit parlant en català. No? I me va explicar que mai ni un sol xiquet li havia dit més de 2 vegades lo de canviar al castellà. De manera que fent el ronso, era una manera d'haver seguit fent les classes en català normalment, no? Ja he dit que a mi en aquell moment que estava més maximalista em va parecer poc això, però amb el temps he anat apreciant-ho i he vist que és una manera molt intel·ligent de, sense avivar el conflicte ni entrar en raons, fer el que s'ha de fer, que és parlar normalment en català i fer que les classes tinguin un transcurs normal en català. Per tant, fins i tot quan siga per decisió pròpia i conscient o per automatisme hem canviat al castellà sense adonar-nos-en, doncs amb la mateixa fem com si tornem al català com si res. De nou torna a dir, com que és fals que no ens entenen, i com que els humans sempre interpretem la conducta involuntària d'una manera distinta que la voluntària, doncs això és una manera fàcil de fer el que volem fer. Demanar alternatives, molt senzill. Quan vas a algun lloc i la persona no t'entén, simplement no cal pensar que el fet que no t'entenga és un problema que ha de caure sobre tu, sinó que és un problema que està allà, per tant, demanem una altra persona. I simplement el consell és, en comptes de demanar passa'm amb algú que parli català, diguem passa'm amb algú que siga competent, que tinga capacitat, que sàpiga idiomes, que puga atendre'm, que estiga capacitat per atendre'm a mi, o qualsevol cosa així. És a dir, termes que ningú... Mireu, això és una cosa... Això és un truc que jo utilitzo freqüentment quan faig conferències, quan són de llengua no hi ha dubte en quina llengua és, però sovint faig conferències que no tenen res a veure amb la llengua, sobre hormones, el cervell, coses així. Quan comença la conferència sovint dic
En aquesta intervenció utilitzaré termes que no són habituals i que potser són difícils d'entendre. Si hi ha algú que no estigui capacitat per entendre alguna cosa, que alce la mà, que amb molt de gust li ho aclariré. Ja podeu imaginar-vos quanta gent alça la mà i diu el que no està capacitat sóc jo, no? Doncs bé, aquest truc, ja dic que eren alguns trucs útils, la referència a capacitat, competència, etc. és potent perquè ningú vol mostrar-se com poc capacitat, poc competent, etc. I l'última cosa que diria és això, concentrem-nos en les situacions fàcils. Molt senzill. Resolguem les situacions. En comptes de concentrar-nos en el guàrdia civil a les 4 de la matinada, o a vegades, ara recordo, en un taller una persona deia, mira, és que jo tinc una dificultat enorme per a parlar en català amb ma mare. I dius, això? No, sí, és que ma mare, doncs, sa mare era de Granada i havíem parlat tota la vida en castellà. Era una persona de 40 tants anys que m'ho dia. La mare en tenia 70 tants. I dius, pues, continuo parlant en castellà amb ta mare, no sé, no? No cal aspirar al 100%. El que cal és aspirar a que la normalitat siga en català. I la major part de les relacions que mantenim al llarg del dia són fàcils. Són situacions fàcils. No ens trobem tots els dies amb energúmens armats que ens exigeixen a punta de pistola que parlem en castellà. Ens trobem amb molta gent que li és igual o preferiria o el que siga, però són situacions fàcils. Si ens concentrem en això, resulta que incrementem molt el volum de català que se sent en el carrer, per tant, trenquem aquest cercle, ho fem més normal i contribuïm a que, en comptes de ser cada dia més incòmode, siga cada dia una miqueta més còmode. Per això posava la trampa del 100% i altres coses. No cal que siga el 100%, no cal que siga amb tothom, simplement cal que regularment, normalment, utilitzem el català com a llengua per defecte. I per acabar, només voldria recordar dues coses. No és culpa nostra, el concepte de culpa és un concepte poc útil, poc fructífer, no és culpa nostra i sí que podem contribuir a canviar-ho. Són dues coses distintes. No cal que ens sentim culpables ni per practicar la submissió lingüística, ni per haver-ho fet, ni perquè automàticament ens passem a l'espanyol, no cal que ens sentim culpables, però sí que podem contribuir a canviar-ho. Dit d'una altra manera, el que cadascú de nosaltres fa en el seu dia a dia sí que és important per al futur del català. Això és tot. Moltes gràcies.